Cap agent social pot negar que aquesta ha estat una temporada turística bona donades les circumstàncies. No obstant, les xifres del principal motor econòmic de les Pitiüses es han quedat molt lluny de les de l'any rècord 2019. Hay que tener en cuenta que ha estado abierto un 75% de la planta hotelera. El arrastre de ocupación del 1 de mayo de 2021 hasta el 31 de agosto de 2021 es de un 62,31%. Para que se hagan una idea, el arrastre del 1 de mayo al 31 de agosto de 2019 la ocupación fue de un 86,98%. La taula rodona celebrada en el marc de la jornada de distribució i màrqueting hoteler de Neobookings ha servit per tal de fer un balanç de la temporada que està a punt d'acabar i veure en perspectiva la que ve, que segons tots els indicadors apunta bé. Yo creo que la próxima temporada puede ser una gran temporada, pero sobre todo por los movimientos que veo de todos los bancos de camas y tour operadores. Y malgrat que les institucions parlen molt de desestacionalitzar el turisme, porque creo que es la base que debemos recorrer para tener una isla más sostenible, els hotelers aposten més bé pels extrems de tardor i primavera. Alargar la temporada. Yo no quiero hablar más de desestacionalizar. En l'àmbit de la restauració, tot i que no de manera generalitzada, sembla que les restriccions han perjudicat a molts. No es esto de que la restauración, madre mía, no les cabe el dinero en los bolsillos porque se han inflado a hacer, no. Com tampoc l'oci nocturn, que ara intentarà treure una mica de partit al mes d'octubre. Los que han pedido que se entre con pasaporte COVID hemos sido nosotros. O sea, el propio govern dijo, ¿te lo complicas? Digo, no, no me lo complico. Todo lo contrario, lo que hago es intentar llegar a una seguridad que no, nunca va a ser 100%. Això sí, com a anècdota, el gerent d'Ocio d'Eivissa, a la pregunta de què farà si el conviden a anar a alguna de les pròximes festes, ha respost... No iria. No iria. L'aire libre, sí. Una discoteca de momento, pues no. Sigui com sigui, l'expectació de la seva fugaz reobertura ha deixat en evidència la demanda que hi ha latent.